Figueres ha celebrat el Dia de la Guàrdia Urbana. Aquest any en un nou escenari, l'Auditori dels Caputxins, on s'han lliurat 42 distincions a agents del cos. Avui és un dia de reconeixement destacats, però també un dia per agrair doncs, aquesta feina de tots vosaltres que formeu part del cos. Una feina que moltes vegades és invisible i fins i tot poc agraïda o poc reconeguda, però fonamental i insubstituïble. Us mereixeu el nostre reconeixement més sincer. Sou vosaltres qui copseu la pulsió del carrer, ens la transmeteu. Sou vosaltres qui viviu els problemes de la ciutadania des de la primera línia. En aquest acte, on s'ha fet balanç del darrer any, l'inspector en cap ha detallat els reptes que té el cos. A curt termini se'ns presenten reptes importants. L'any vinent, un 22% de la nostra plantilla, el tenir més de 57 anys, es trobarà en situació de passi a la segona activitat per raó d'edat. La mitjana d'edat de la Guàrdia Urbana és de 48 anys. Aquesta situació, afegida al fet de no disposar d'un cos de policia prou dimensionat en relació a l'alta demanda de serveis que una ciutat com Figueres genera, motiva que d'ordinari els membres del cos de policia de Figueres hagin d'ampliar la seva jornada laboral. Ens urgeix que els pressupostos contemplin àmplies promocions d'ingrés a la Guàrdia Urbana. Tenim present que de la previsió pressupostària a la finalització del procés selectiu pot passar més d'un any i mig i que també és possible que aviat disposem d'una norma legal que possibiliti la jubilació anticipada dels policies locals amb més de 35 anys de servei. En aquest sentit, s'està treballant per ampliar la plantilla que ha de passar de 71 a 84 efectius en els propers anys. Enguany s'incorporen 4 nous agents. També reforça el patrullatge pels barris. Amb 4 agents, 4 nous agents, que ben aviat tindrem patrullant, i amb el reforç estructural intern del cos, amb la recuperació de la capacitat d'inspecció i sanció de locals públics, o amb la instal·lació també de càmeres de videovigilància al sector oest de Figueres. Tenim fronts importants per cobrir, en els que sé que hi esteu treballant de valent aquest any. Sector oest de la ciutat, carrer Sant Pau, punts conflictius, plaça Joan Tutau. Un altre dels punts importants que volem reforçar i que vàrem iniciar l'estiu de 2015 és la policia de proximitat. Patrullatge a peu pels barris, amb més de 5.000 hores de patrullatge realitzades. Els ciutadans ens demanen més presència policial, volen veure la Guàrdia Urbana. Se senten segurs amb vosaltres i, per tant, entengueu doncs, aquesta pressió i, per tant, cal seguir apostant-hi. Figueres és una ciutat complexa, amb una realitat social molt diversa. I no ens hem d'amagar. Els problemes cal posar-li nom per poder abordar-los. Tota aquesta feina que feu i que la porteu fent fa molts anys amb els mateixos efectius i fins i tot amb algunes baixes. I donant cada dia una mica més del vostre temps i dedicació per cobrir totes les noves problemàtiques sorgits des d'aquesta realitat. Una realitat que som, que ho sabem tots a Figueres, que són les ocupacions, el frau de subministraments, el cultiu i tràfic, problemes de convivència, problemes d'incivisme, mobilitat, etc. etc. D'entre les dades del darrer any en destaquen algunes, com els controls de velocitat efectuats a més de 8.200 vehicles i a més de 1.200 per alcohol i drogues. Hi ha hagut 276 denúncies en temes de civisme i convivència.